Per descriure el tractament dels mitjans utilitzaria les paraules injust, és terriblement injust, es discriminatori. Estamos aquí hablando de este tema porque estamos hablando de poder. Es una sociedad machista en la que vivimos. En el primero, en el segundo i en el tercer mundo. Els mitjans de comunicació no ajuden al desenvolupament d'aquests països ni contribueixen a erradicar la pobresa. Han d'aprendre a escoltar a la gent del sud i a les dones del sud. Els mitjans de comunicació són importants no només quan parlem d'equitat de gènere, sinó en la construcció de la identitat de les persones. Abans es pensava que era la família i que després l'escola els que anaven educant o socialitzant, però cada vegada més tenim la presència dels mitjans de comunicació d'una manera general i constant en la nostra vida. Como mujer yo me he construido también gracias a los medios de comunicación. Entonces, el bombardeo de imágenes de mujeres que tienen algún papel determinado, que están solamente en algunos espacios y no en otro, sin que nosotras nos demos cuenta, influyen en nuestra personalidad, en la manera en que nos relacionamos a las demás persones, en la manera en què nos sentimos. Formen part de la manera com ens anem fent grans, com un nen es va convertint en un ésser masculí i una nena es va convertint en un ésser femení. És a dir, en aquest procés de gènere on els mitjans sí que ens traslladen aquestes imatges per identificar-nos, aquestes pautes de comportament. Esta realidad excluye a mucha diversidad, yo creo, los excluye más es la complejidad. Tenemos que particularizar dependiendo en dónde estamos y de qué medios hablamos. No todos los medios son iguales, los medios son empresas, muchos, responden a intereses económicos y tienen un discurso determinado por una razón económica que hay detrás. Y por otro lado, los medios estatales tampoco son inocentes. Hay políticos detrás, hay gobiernos detrás y también tienen un discurso determinado. Lo que es fundamental pensar es que es una realidad parcial. Els mitjans de comunicació no són només
reproductors de la realitat, són a la vegada també creadors de models. I aleshores el que passa amb els mitjans de comunicació és que són un peix que es mossega la cua, és a dir, com que van per darrere de la societat, estan projectant un model i doncs creant expectatives amb gent jove que no es correspon amb la realitat. I per tant els mitjans són un termòmetre de fins a quin punt aquells avenços en democràcia, en drets humans, també en cooperació al desenvolupament, doncs d'alguna manera anem assolint. I per tant els mitjans de comunicació no només han de reflectir allò que passa, sinó s'han d'anticipar allò que hauria de passar. I per tant, en la mesura que es van generant discursos que tenen aquest enfocament de gènere i aquesta perspectiva de gènere, d'alguna manera també van conduint i van proposant a la societat camins que generen transformació social en molts àmbits i, evidentment, també en el tema de gènere. Això són propostes ideològiques que ens parlen de poder i que ens parlen d'uns escenaris de poder en els que les dones fan un paper secundari, en el cas que hi siguin. I, en canvi, no mostra mai altres escenaris tan o més importants per la vida de les persones com aquells en els que les dones també tradicionalment han estat les protagonistes. En aquests moments, la massa crítica de dones a l'espai públic és bastant considerable. No és encara la que hauria de ser, però és bastant considerable. I amb tot, els mitjans de comunicació no reflecteixen aquesta quantitat de dones que hi ha a l'espai públic. Però és que, a més, tampoc no reflecteixen la importància que té en l'àmbit privat aquesta mateixa actuació de les dones. I els homes que cada vegada més s'incorporen a uns treballs de més responsabilitat en l'àmbit privat, no? És una qüestió de drets perquè les dones necessiten poder-se desenvolupar com a persones i això vol dir poder desenvolupar les seves capacitats professionals, les seves capacitats d'aprenentatge. En la mesura en què els mitjans de comunicació donen un model i perpetuen aquest model de la dona tancada en l'espai privat i l'home en l'espai públic, estan impedint que la dona desenvolupi els seus drets. Incorporar la visió de gènere als mitjans, que semblaria una feina fàcil i senzilla, no? Perquè és una cosa tan simple com mostrar la realitat, doncs té moltes dificultats. La primera és una gran resistència dels propis mitjans per democratitzar-los en aquest sentit. Els mitjans com a grup, per suposat, com a grups ideològics, com a grups empresarials que tenen una manera i que volen perpetuar una manera de fer, però també dels propis periodistes. Momento culminante de la ceremonia de inauguración. ¿Quién será? Sospecho que un hombre. Yo también. Por la complicación del encendido, pienso, ¿no? Quizá. Termina en Japón la cumbre de jefes de Estado de la APEC, el Foro de Cooperación Económica Asia-Pacífico. Los 21 jefes de Estado se han comprometido a seguir trabajando para crear una zona de libre comercio en el Pacífico. Se cierra la era K. Quizás se abra la era Cristina. A su viuda y actual presidenta le toca demostrar si sola quiere y puede manejar el enorme poder que juntos concentraron en menos de una década. Lo que se trata es que nuestra imaginación y nuestra creatividad esté al poder y podamos ofrecerle al cliente un producto atractivo. Y hemos comprado papel, hemos comprado plantas, hemos encargado las ponsetias. Pues ya saben, vayan llenando el carro porque el espíritu navideño ya se ha colado en nuestras casas. Les dinàmiques en qualsevol camp i també en el camp del periodisme pesen molt, les inèrcies pesen molt, i la llàstima és que encara ara, quan posem el pilot automàtic, encara surten tots els defectes i totes les inèrcies, doncs, això, d'una visió que encara és molt fruit d'una societat que és patriarcal, d'una societat on la masculinització s'automatitza i on quan cal feminitzar t'has de forçar. La discriminació de la representació de les dones als mitjans es pot veure sota diferents formes. La poca quantitat de dones que surten, cada 77 homes, 23 dones. Després, és un 17% de dones protagonistes. Quan això s'eleva a un nivell de debat, això baixa al 9%. Mentre les dones només estiguem representades als mitjans en aquest 20, 22, 23%, seguirem donant el missatge, els mitjans seguiran donant el missatge que allò que fan les dones, allò que pensen, allò que diuen, és irrellevant.
no es significatiu. Las mujeres aparecen sobre todo en los ámbitos sociales, en el apartado de sociedad. En el apartado de política tienen que llegar ya a un nivel muy alto de poder para poder aparecer. En el apartado de economía muy pocas mujeres aparecen, porque la economía es el poder. El sector está muy masculinizado y ahí es, bueno, por ejemplo, en los ámbitos sociales las mujeres aparecen pero sin que se dé ni nombre ni apellido, ¿no? En un anonimato. En el ámbito de la salud aparecen más como enfermeras que como profesionales médicos o aparecen más como usuarias. Y en el deporte también es otro tema muy masculinitzado. Això obeeix a una raó, que és el fet que tothom té un model al cap, és un model après al llarg de 4.000 anys i és un model que es perpetua perquè és el model del poder, és a dir, aprenem d'acord amb el que se'ns ensenya des d'aquest poder que és masculí, és blanc, és ric. La gran fal·làcia és que aquesta mirada masculina està vista o està, diguem, exercida des de la idea de que és universal, de que és neutre, de que no té ni sexe ni gènere, que tothom ho pot fer igual. I sí que és veritat que des de la facultat ensenyem que tant nois com noies tinguin la mateixa mirada, però és masculina. I ho veiem en moltes coses. Amb el llenguatge no cal dir. Malgrat que la gent pensa de vegades que és cansat sentir els polítics, que són els primers que ho han incorporat, del masculí i el femení plural, és important, perquè si no, com a dona, no t'hi sents representada. Un estereotip té el gran avantatge de resumir d'una manera molt sintètica allò que vol dir. És com tocar un timbre que sempre sona. Per tant, si volem fer un màster abreujat de què són els estereotips, mirem-nos els anuncis. Vet? Pues que les voy a dar lo que quieren todas. Un producto nacional de calidad. Jako můžeš přestat číst, když s tebou mluvím. A proč jsme vlastně nejeli v červen? V ideálním světě můžete ženu vypustit. V reálném světě musíte občas vypustit vy. Su hija es el amor de mi vida. Es lo que siempre busqué. Y mire que he buscado. Y ahora que estoy casi seguro, quiero pedirle una sola cosa. ¿Me la puedo llevar a prueba por 30 días? Este es nuestro homenaje a todas las Helenas Salgado. Yo creía que era la única. Que pueden ahorrar en todo menos en cómo se quieren sentir. Ese premio que todas las responsables de economía de cada casa se merecen. Clar, si abans parlàvem de que hi havia aquesta mirada masculina, quan apareixen les dones del sud, no només reben aquesta, diguem, visió des d'un determinat gènere, sinó que també reben una visió que en podríem dir etnocèntrica, és a dir, centrada en els valors de la pròpia cultura, que jutgen els de les cultures, diguem que de la gent que arriba d'altres procedències, com a diferents, com a mínim, en el millor dels casos, però sovint com a inferiors, com a pitjors. Cal que ens creiem i ens creguin que la manera d'entendre la comunicació i de visualitzar el que passa al nord i al sud és diferent si hi ha una sensibilitat, jo no diré ni feminista ni femenina, sinó de dona al darrere, visualitzar-ho d'una manera molt més clara. Si no, la representació de la realitat queda absolutament mutilada. El contexto de la mujer inmigrada en los medios de comunicación tiene que ver con esa imagen fija de la pobreza, de alguna forma, y de del no futuro, ¿no? Como que si estuviera detenida en el tiempo, de alguna manera. Y tiene que ver también con esto que decía anteriormente, de que la mujer occidental del norte ha ganado muchísimos lugares que la del sur, la pobre mujer del sur, todavía no puede ganar.
quan parles de cooperació al desenvolupament i has tractat i el teu negociat és la cooperació, etc., t'adones que el fet que hi hagi grans empreses, grans monopolis, que els ulls particulars no vegin o no puguin explicar la realitat al món, fa que tinguem una visió estereotipada del que és el sud, del que és Àfrica, del que és Amèrica, del que és Àsia. Pero la mujer, como en el resto del continente, no está relegada para trabajar. Son ellas las auténticas espaldas de África y sobre ellas recae la producción y la reproducción. La media de hijos de estas africanas es superior a los 7 hijos y con tan solo 13 años empiezan a procrear. La tasa de mortalidad maternal e infantil es muy alta. Una institución auspiciada por Naciones Unidas que facilita el acceso a vacunas nuevas gracias a 10 años de trabajo inmunizando a niños y niñas, calculan que ya han evitado unos 6 millones de muertes. Básicamente nuestro trabajo se desarrolla en actividades productivas, en actividades de salud, en actividades de educación. Son mujeres que no es muy fácil para ellas dar el interruptor para que salga agua. Tienen que caminar kilómetros para encontrar agua. La dona del sud que viu aquí és l'acompanyant perfecta a casa d'aquell home que surt a treballar per portar la riquesa a casa i per intentar repartir-la, a més, entre els pobres que té al seu càrrec als països d'origen. La dona del sud a l'Àfrica és aquella dona que s'encarrega en l'àmbit domèstic de mantenir l'economia familiar. La dona del sud a l'Àsia, doncs, pot ser la víctima d'una catàstrofe natural recollint les capses que troba fora de casa. Un dels problemes que tenim és que els mitjans, quan s'ocupen dels països pobres, és perquè succeeixen coses i normalment no són bones. Quan realment els mitjans tenen titulars sobre països pobres és normalment perquè hi ha hagut cops d'estat, perquè hi ha hagut esdeveniments polítics molt concrets o perquè hi ha hagut generalment catàstrofes, situacions de fam, situacions de guerra, situacions de conflicte. Per treballar tot això, els últims moviments de la cooperació transformadora que ens venen dels anys 70 són les polítiques de les feministes, que parlaríem sempre de cooperació en perspectiva de gènere, amb l'equitat de gènere sempre present. Tot això, tots aquests moviments, que el que considera que parlar de les dones com un grup no homogeni, sinó com un grup heterogeni. Quan volem transmetre als més pobres entre els més pobres, anem als infants i anem a les dones. Hem aconseguit convertir-les en la imatge referencial de la pobresa. Ja hi ha imatges de la dona africana anant a buscar aigua, o de la dona indígena carregant la seva criatura, o de la dona àrab amb el seu burca, que exemplifiquen només d'un cop de vista manca de drets humans, manca d'aigua, manca d'aliment. Hi ha hagut una certa evolució en com les dones del sud han estat representades al llarg dels últims anys. Gairebé sempre es veia aquestes mares víctimes, sempre víctimes passives, sempre amb molts fills, sempre carregades, sempre mare. I, d'alguna manera, hem acabat amb la dona de la imatge dels microcrèdits i de la dona que està rebent diners per muntar la seva pròpia empresa. Però mai ens hem preocupat molt de la dona o de les seves preocupacions més íntimes o més individuals, sinó que realment sempre l'hem vist en funció de la seva família, en funció dels seus fills, en funció de la seva comunitat. No considerar lo que son los aspectos políticos, las causas que provocan determinada situación. Por ejemplo, cuando se habla de pobreza, esto es algo clásico, ¿no? Sino que hablar de la pobreza como algo absoluto, como algo que son pobres y siempre lo han estado y siempre será así, ¿no? Sin ver los aspectos políticos, tiene la consecuencia también, entre otras cosas, que se consideren situaciones que no tienen salida. I, en canvi, el segle XXI una mica el que ens demostra és que, per exemple, a l'Índia mateix, o que algunes democràcies de l'Amèrica Central i del Sud, o que alguns progressos que s'estan fent a l'Àfrica en tema d'empoderament de dones o en tema de processos fins i tot democratitzadors en països que nosaltres tenim amb clixés molt tancats, d'alguna manera ens demostra que no només són espais on realitzar segons quins projectes de cooperació al desenvolupament, sinó que són espais on aprendre, on escoltar i on tenir molt clar cap on va el món del segle XXI. I've never moved so close to people who really knows the needs
of our people. And when I go back, I'm going to ensure with the Ministry of Health and the Guinea Worm partners to go there, have some samples of their water tests to really prove to the people that we are not taking very good water and we need a lot of water processing to keep our water clean. When I introduce this to my communities and it works, I see other communities around copying, and that's a whole lot of communities, and I see other states copying the technology as well. This one will motivate them to be able to go into the technology with hope. Si nosaltres som capaços d'entendre això i som capaços d'entendre tota la diversitat que fa que hi hagi dones riques i dones pobres i dones que van a la universitat i dones que no poden, nosaltres ens plantegem realment les causes de per què aquest determinat col·lectiu, com estan ensenyant, està com està. I segurament podem després entendre per què nosaltres hauríem de ser solidaris amb aquell col·lectiu. Hem evolucionat des d'aquella visió en la qual protegíem, ajudàvem caritativament, que per tant els infantilitzàvem, els empetitíem, necessitaven interlocutors del nord que venien allà a ajudar-los, quan no a salvar-los. Doncs jo em penso que de forma positiva hem anat evolucionant cap a una presa de consciència que era necessari un intercanvi de sabers i una relació d'igual a igual amb aquests col·lectius. Si això passava amb les societats, doncs passa el doble o el triple amb les dones. El que demanaríem als mitjans de comunicació és que se sentissin també corresponsables amb la lluita contra la pobresa i contra les desigualtats de gènere. Per tant, hem de treballar tots plegats en explicar que la cooperació ha de ser transformadora, que ens parli de l'apoderament de les dones, de l'apoderament de les persones, de l'acompanyar amb aquestes persones. Ens cal tenir aquesta perspectiva, fins i tot si vols dir-ne així, de caire més antropològic. És a dir, mirar molt bé a on estem, per què hi treballem, quina cultura hi havia, quina llengua s'hi parlava. Si no hi havia recursos sanitaris, per què no hi havia? No es tracta només de construir. Si existien i algú els va destruir, si no n'hi ha hagut mai. Tant quan he treballat a Afganistan, a Mèxic o a Bòsnia, m'he trobat sempre que aquells projectes que funcionaven, aquells que generaven realment transformació social, el paper de la dona era un paper absolutament necessari, central, i era un paper en el sentit d'igual a igual. Creiem que és molt important, o diríem imprescindible, per una cooperació transformadora, desenvolupar projectes d'educació pel desenvolupament, explicar en el nord què passa en el sud i també que aquests projectes d'educació pel desenvolupament es realitzin en el sud, perquè ells mateixos també entenguin quines són les causes que estan provocant la seva pròpia situació. Tot això gira al voltant de la corresponsabilitat, de que entenguem que el nord és responsable del que està succeint en el sud i també el sud és responsable de la seva pròpia situació. Per intentar fer una cooperació que realment canvi la vida de les persones, creiem que hem de partir de 3 principis bàsics, que és l'acompanyament de les persones. No hem d'anar i fer el que nosaltres creiem, sinó és acompanyar aquestes persones i que els canvis els produeixin des de les pròpies comunitats del sud. Creiem que també ha d'haver-hi la coherència del que estem fent, de que no els governs d'aquests països utilitzin uns camins de desenvolupament diferents dels que nosaltres estaríem acompanyant. Hem d'anar cap als principis de la democràcia i del respecte dels drets humans, però sempre treballant en coherència i després que siguin sostenibles. Que al sud també hi ha dones que lluiten pels drets humans de les seves comunitats i generalment només es visualitzen els homes. Al sud hi ha dones que tenen una visió important de gènere a l'hora de reclamar drets humans per la població civil amb una sensibilitat que segurament fins ara no han tingut els homes. La transformació de moltes coses al sud ha vingut perquè hi ha hagut una visió de gènere important i s'ha potenciat aquesta visió de gènere important a l'hora de reclamar drets per a les persones en general i drets per a les dones en particular.
Des de la meva organització el que volem és visibilitzar la situació de la dona, denunciar-la i mobilitzar la societat civil perquè lluiti també contra això i perquè també se senti corresponsable amb la situació de pobresa en general i amb la situació de desigualtat de les dones. Pensem que fins que no hi hagi llibertat i reconeixement de drets a totes les dones del món, les dones no serem lliures. O quan treballem en projectes de cooperació al desenvolupament, incorporem la perspectiva de gènere i, per tant, són transformadors al sud i al nord, o no la incorporem, llavors repetim un model que ja sabem que no funciona al nord, perquè ho hem viscut que no funciona aquest model al nord. Per tant, la situació de les dones al sud, si a més estan invisibilitzades pels mitjans de comunicació, perpetuen la seva situació i l'accentuen. A les ONGs ens hem d'oblidar ja definitivament que el nostre escenari és el sud. El nostre escenari és el món, el nostre escenari és global. I, per tant, precisament en un món global ja no cola que allò que fem al sud no tingui coherència amb allò que fem al nord. Ja no cola que amb un petit esforç en un moment determinat puguem netejar la consciència segons què. El repte de les ONGs, el repte que ja tenim plantejat i que una mica ja estem intentant portar endavant, és precisament intentar canviar aquests estereotips i aquesta mirada que tenim sobre els països empobrits en general i sobre les dones d'aquests països en particular. Pel que fa a la cooperació al desenvolupament, el nostre repte no és fer veure que hem incorporat la perspectiva de gènere, sinó interioritzar la perspectiva de gènere. No es pot parlar, no es pot treballar, no es pot actuar sense tenir incorporada aquesta visió de gènere. Entenc que si les dones no aconsegueixen un reconeixement i poden gaudir de drets i d'oportunitats, continuarem estant en un món pobre, en un món mediocre. Un nou món no és possible sense les dones. Sense comptar amb les dones no podem transformar la societat. Thank you.